Que Mallorca, com veiem, va jugar ahir. I qui ho farà avui? Hora baixa, el Solla Bondia, que visita la pista del Gran Canària. L'equip sollerí, que es troba en un moment dolç de la temporada, ja que du 3 victòries consecutives per un total de 10. Que fet que ja li ha donat la salvació i que li ha fet marcar un nou objectiu, lluitar pels llocs que donen dret a jugar a Europa. El rival d'avui és tot un clàssic, el Gran Canària, un equip que ha notat justament la seva participació en guany a competició europea i ara es troba en la zona mitjana-baixa, amb 7 victòries i 12 derrotes, 4 més consecutives.